Zarzuela y Gobierno preparan los últimos detalles. Me quedo con la solemnidad, por la importancia que tiene el acto. Hasta que el acto esté cerrado, ¿no? Y sepamos horario y todo esto, pues no se pueden cursar invitaciones. En principio, don Felipe aparecerá vestido de militar. Lo que tiene que venir es vestido de civil. Si no, tendría ciertas remembranzas a lo que ocurrió hace ya muchos años en la transición. De lo poco que se ha confirmado es que no habrá representantes de otras casas reales, por tiempo y por espacio, explican desde Zarzuela y critican desde UPyD. Pues estaría bien que el jefe de Estado de Alemania o del Reino Unido o quien lo represente, o de Francia o de América Latina, vinieran también aquí, pero no porque le deban un reconocimiento a nuestro jefe del Estado, sino porque nos deben un reconocimiento a los españoles. Una ceremonia de proclamación austera es la idea de la Casa del Rey. Hoy nada menos que el diario ABC critica lo que entiende como austeridad excesiva. Esta es su portada. Defienden que una ceremonia de bajo perfil supondrá perder una oportunidad histórica de proyectar la imagen de España al exterior. En el PP también quieren hacer partícipes a los ciudadanos del nombramiento del nuevo rey. Que sí que habrá austeridad, y eso no está en absoluto reñido con que sea solemne y con que también pueda ser vivido por la mayoría del país y por la gente en la calle que también lo quiere vivir. En principio, cuando los nuevos reyes salgan del Congreso, harán un recorrido hasta el Palacio Real, aunque todavía no se sabe qué formato tendrá. A nosotros lo que nos gustaría es que no hubiese acto de proclamación. Detalles que desde la Casa del Rey se siguen afanando en preparar con toda la discreción posible. Després es troba una Espanya amb crisis, però per ell pot ser una oportunitat. O sigui, hi ha gent que discuteix la seva legitimitat d'origen, jo crec que hi ha la legitimitat d'exercici, i llavors ell pot demostrar que és un rei útil pels espanyols, útil perquè dona estabilitat, perquè dona projecció internacional, perquè dona mostres o demostracions d'austeritat. O sigui, pot ser un rei exemplar que ens pot servir als espanyols, diguéssim, com a cap de llança per sortir de la crisi. I llavors jo crec que un cap d'estat que sigui exemplar i que pugui donar una bona representació d'Espanya és un bon representant per a Espanya. Jo crec que ell té molts mèrits, és a dir, ell ha volgut sempre implicar-se molt a la societat espanyola i amb la catalana especialment, i el senyor Espot em corregirà, el senyor de Cervera, de Girona, de Barcelona, parla català, vull dir que és un rei que reuneix virtuts per ser un bon rei i rep una societat molt maltractada políticament, amb una crisi institucional de primer ordre, amb una crisi econòmica, però en lloc de veure-ho des de la perspectiva negativa, el seu pare va rebre una societat pitjor. Anys 70, crisi al principi dels 80, amb una crisi econòmica molt severa, el terrorisme en màxima situació d'explosió, la transició democràtica, és una situació objectivament pitjor que l'actual. Doncs el príncep d'Astúries i futur rei d'Espanya pot fer aquest trànsit d'una situació d'una Espanya inestable i amb crisi a una societat espanyola de benestar i d'estabilitat. El senyor es pot parlar del tema de Catalunya. Jo crec que el tema de Catalunya no té més energia que la que els polítics catalans li vulguin donar. És a dir, jo discrepo que la societat, les classes mitges catalanes siguin les que impulsin el procés. És un procés impulsat de dalt a baix i és un procés que no té més flama que la llenya que li van llançant el senyor Junqueras, el senyor Mas, el senyor Herrera, per precisament mantenir aquesta tensió que amb ells políticament els hi convé. Cada cop es veu menys amb el senyor Mas, clarament. Per tant, jo crec que el tema català per ell pot ser una preocupació, però és una situació, diguéssim, impostada. Jo crec que els catalans som gent de seny, que volem sortir de la crisi, que tenim una bona convivència amb la resta d'Espanya i que, per tant, el que volem és tenir una societat amb tranquil·litat. I creiem que el príncep pot ser una oportunitat, oblidant els errors del seu pare, que n'ha tingut i molts, de sortir endavant i ell pugui ser una demostració d'austeritat, de renovació, i que ens puguem sentir identificats amb aquest cap d'estat com una persona jove i preparada, que és com el que la majoria dels espanyols som en l'actualitat. Suècia, Holanda, Bèlgica, i són països del primer món, formen part d'Europa. Per tant, no és un problema. La democràcia no té res a veure amb la forma d'estat. Hi ha formes d'estat que són teòricament molt democràtiques, són repúbliques i que estan governades pel senyor, van estar pel senyor Chávez, pel senyor Maduro, suma i sigue. Per tant, jo crec que no és un problema de què, sinó com s'exerceix el poder. Per mi el problema és Espanya, no el règim. Per això li dic, llavors, i vostè ha posat, per exemple, jo no soc república espanyola, senyor. Ja ho sé. No, l'avantatge que té vostè, senyor Espot, és que és coherent amb les seves idees, el qual és de celebrar, i és rar a Catalunya trobar gent que sigui coherent amb les seves pròpies idees. És a dir, hi ha molt independentista d'última hora que s'ha agafat el tren i l'últim estrep que ha trobat per pujar-se al tren i que no són absolutament contradictoris amb la seva història i amb la seva política immediata. Però vostè és coherent, i això ho celebro.
però no em dirà que el fet que a Espanya hi hagi una monarquia és demostració o de manca de democràcia o de manca de ser un país evolucionat. És a dir, hi ha països que tenen repúbliques bananeres i països amb democràcies de primer ordre. Donem una oportunitat al príncep Felip i que la bessi, si que vol passar, o al contrari, que ho faci molt bé i que vostè acabi fent-se monàrquic espanyol, que és el que li passarà dintre de poc quan vegi que el desastre que els seus col·legues republicans catalans ens volen portar. En la vida política que coneixem, després que es publiqués que pensava renunciar als seus càrrecs, que ell no havia dit res, per cert, Duran ha reculat i diu que seguirà com a líder d'Unió i com a portaveu de Convergència i Unió al Congrés. Continuo al Front d'Unió Democràtica, continuaré, sens dubte, com a portaveu de Convergència i Unió i després el futur ja dirà, i respecte a Convergència i Unió, amb en Mas, quan toqui, i ja ho explicaré jo, si s'ha de prendre una decisió, ja la prendrem, i res té a veure, reitero, ni amb el procés ni amb el vot de l'abstenció en el cas del debat d'abdicació que tindrà lloc demà. Com és el joc de les cadires, hi ha algú que es quedarà sense cadira, i tots van donant voltes amb aquest símil del ball, i en un moment pararà la música i el que no se segui ràpid es quedarà sense cadira. Si movem el senyor Duran, la senyora Joana Ortega guanya posicions, o guanya el senyor Espadaler, o guanya l'altre, llavors aquí s'està de treure la cadira un per posar-se l'altre. El senyor Bosch s'ha vist claríssimament a l'Ajuntament de Barcelona, que li ha tret la cadira amb el seu col·lega a l'Ajuntament de Barcelona. I hi ha un joc de cadires perquè, evidentment, el sorgiment de nous partits a la democràcia fa que els partits clàssics, i Esquerra Republicana forma part d'aquests partits clàssics, Convergència, Unió, vagin restringint la seva capacitat de poder. I llavors es tracta de matar el pare o de matar el líder per col·locar-te tu. Llavors el senyor Rull li tenia ganes amb el senyor Duran i a bodes em convides. El senyor Duran s'insinua que plega? No, si no plega ja l'ajudarem a que plegui. I llavors el primer en fer declaracions són els senyors de Convergència, ni els senyors del PP, ni els senyors del PSC, parlant en contra del senyor Duran, els mateixos de Convergència fent-li llit amb el seu soci de govern i de partit i portaveu al Congrés dels Diputats. Per tant, tot aquest procés de la independència està fent sorgir un pitjor de cada un de nosaltres i de la societat, perquè no només és imposar les seves idees o vol imposar les idees a una part de la població, sinó que entre ells són capaços de matar-se políticament. TV3 aquest cap de setmana, tots els castells que s'han fet. No s'ha parlat de que s'ha fet el Rocío a Terrassa, ni que s'ha fet el Rocío a Tarragona, ni que s'ha fet l'aplec aquest a Banyoles de l'Esperit, amb 8.000 persones. És a dir, concentren l'atenció en coses absolutament determinades. Per què aquest interès del senyor Mas en subvencionar La Vanguardia? Per aparentar que la societat catalana diu el mateix. Han fet una societat catalana de trets... La Vanguardia, senyor Veciana, ha fet un canvi. Escolti, per l'amor de... No llegeix La Vanguardia vostè? No, és que ni la compro. I llegeixo només de tant en quant el que m'interessa. 24 milions d'euros de subvenció al grup Godó, Per això li dic, Ara, quina subvenció? Perquè aleshores en Carol fa unes editorials... Però això fins fa 2 dies. Quan hi ha hagut el canvi de torna no els agrada La Vanguardia, però quan els feia serveis al partit i a la pàtria sí que era bona La Vanguardia. Pregunto, llavors vostès han, i no vostè, sinó els senyors de Convergència, perquè vostè és un nacionalista o un independentista com Ilfó, aquests senyors estan convertint Catalunya en un escenari, en un Matrix, que es diu. I això és el que ens estan presentant. Aquest és el problema. No és un problema d'independentistes i no independentistes, sinó l'aparença i l'utilització del poder amb trets totalitaris a Catalunya per convertir la societat catalana, perquè el que deia el senyor Segura, aquí a Catalunya, els que no som independentistes, tenim el perill que ens apartin determinades esferes socials o de mitjans de comunicació o de relacions professionals. Hi ha gent que a la seva feina no pot parlar de política perquè si no pot, és funcionaris, parlo del seu lloc de treball, i això està passant a Catalunya. El que passa és que no s'explica perquè no convé, perquè amb aquest Matrix convé... Ja els expliquen vostès, això No, ja els estic dient ara.